A Eivissa s'han concentrat també els treballadors d'urgències de l'Hospital Can Misses per fer la mateixa demanda, una especialització de la formació dels metges que fan feina en aquest servei. A l'Hospital Eivissenc són poc més de 30 els professionals que treballen a les urgències. I en altres ocasions ja han denunciat que hi ha manca de personal i que fa falta també una estabilització de la plantilla. I això s'aconseguiria, diuen, amb una formació homogènia dels professionals que fan feina en aquest servei. Una reclamació que demanen des de fa més de 20 anys. Necesitamos una estabilidad en las plantillas, necesitamos desarrollar grupos de trabajo, necesitamos desarrollar sobre todo un espíritu de equipo, y eso no se puede hacer con médicos que entran y vienen, van y vienen y fluctúan,